circuit de Montperler, Bellpuig, Lleida. Se celebra el Campionat del món de motocross. L'equip Impala Planet Racing és el primer cop que participa en un campionat d'aquesta categoria. Això és el garatge del camió. Aquí és on portem les motos i tot el que hi ha aquí que veu que s'ha descarregat està tot aquí dins. Jordi Soler té 19 anys, és el pilot de l'equip. Competeix en la categoria MX2, que equival a motos de 125 a 250 centímetres cúbics. L'any 2004 va quedar tercer en el Campionat d'Espanya. Doncs mira, aquí hi ha les tres lliteres, aquest del mig s'acostuma a dormir jo i aquí el meu mecànic. Fica la rampa aquella. Un grup de 5 persones i un pressupost de 60.000 euros anuals formen l'Impala Planet Racing, un equip modest, tenint en compte que les grans marques arriben a portar de 30 a 40 persones i el pressupost és 10 vegades més gran. El motocross és l'avantatge que pot vindre un tio amb una furgoneta i un pare i pot arribar i guanyar un tio d'aquestos que tenen infraestructura de 30 tios. Perquè la sort que té el motocross és que no és tot moto, és més el pilot que la moto, saps? De quin color han de ser els fondos a les 125? Bueno, a les categories MX. El fondo de ser negre? Ell és el que ho dirigeix tot, no? Vull dir, ell és el que ho porta tot. I llavors és una mica el que mos mane, no? Mos diu, mare, que em faràs això, pare, que faràs això altre. Acaba d'arribar el cartell d'un dels patrocinadors i es mira de posar en un bon lloc perquè la premsa i les càmeres de televisió ho puguin captar bé. Pràcticament els sponsors són de part mecànica de la moto, no? Un em dona plats, altres pinyos, tots els consumibles d'això ens donen de fa molts anys. Però metàl·lic no, metàl·lic per un pressupost que va portar el Jordi de 60.000 euros, n'arrepleguem 15.000. Motocross no invertís la gent, falta televisió. Ahir van arribar gairebé els 90 participants de la prova. Es van allotjar al paddock del circuit, encara que algun pilot, especialment el dels equips més grans, no han arribat fins avui, just abans de les verificacions. Jordi, ens pots contar què és això que esteu fent? Estan verificant la moto, estan ficant uns números perquè sàpiguen que ha passat aquesta moto. Que és com un control abans de competir? Sí, perquè no canvio res de la moto, més o menys. No? Vale. Som a la casa familiar del Jordi, al Col·legi. Aquest cop no ha pogut ser. Una caiguda l'ha fet abandonar la prova del Campionat del món. He vist la moto per allí i no veig passar el Jordi. Clar, dic, ja està. Llavors em vaig posar a córrer, vaig travessar el circuit com vaig poder i ja directe a l'infermeria. L'espatlla se li va sortir del lloc. Això en recorda la duresa d'aquest esport i que les lesions i recuperacions formen part de la vida dels esportistes. He estat un dia sense anar al gimnàs perquè em vaig fer mal, però si puc hi vaig cada dia. No costa entrenar aquí sol? No, és millor entrenar al gimnàs. Estàs amb gent, tens un monitor, és diferent tot. És dels pocs pilots que ell es fa la moto, que s'ho fa tot ell, això és avorrit, tancat a baix en un garatge, fer la moto és dur, és dur. Pues ara estic revisant la moto perquè demà s'ha d'anar a córrer i he de mirar que estigui tot bé. Si ha passat algun dia, s'ha hagut alguna averia, s'ha d'arreglar, o si no, més que res un manteniment. Sempre hi ha feina? Quasi que sí. Sempre s'hi ha de fer alguna cosa, vulguis o no, alguna cosa o altra s'hi ha de fer. Quan tenia 12 anys, el Jordi va patir un greu accident de moto en una cursa. Una luxació del maluc dret i el trencament de l'esquerra van fer perillar la seva carrera esportiva. Bueno, de seguida el metge ens va dir que això segur que ja no ho faria més,
que aquest esport, vull dir, ens en oblidéssim tots i ell, sobretot, que el mentalitzéssim perquè no el podria fer més. Encara que l'accident el va deixar coix, això no ha estat mai un obstacle per continuar fent allò que tant l'apassiona. Tornem a ser al circuit de Montperler. Aquest cop per preparar la propera cursa del Jordi. Normalment, als entrenaments sempre l'acompanya algú. Jordi, presenta'm als teus col·legues. Es diu Javi. Hola, Javi. Ell se diu Dani. Hola, Dani. Què tal? En uns moments veureu com se passen uns dubis. Un doble i una meseta en baixada. I tot tipus de salts diferents. Fa un dia fantàstic per gaudir d'una bona tarda de motos amb companyia d'amics, per seguir practicant i posant de manifest la capacitat de superació, constància i talent d'un jove a qui li queda molt per córrer i que ja ha demostrat que és tot un campió.